L'Helena Cos. Hi ha nens que es passin hores enganxats a alguna cosa que no sigui una pantalla? El Menjamots, el club de lectura de la Biblioteca Marc de Vilalba, sí. Nens i nenes de 9 a 12 anys que devoren les pàgines es reuneixen un cop al mes per comentar un llibre escollit. En les seves paraules... El Menjamots és un club de lectura on a tu et deixen un llibre i al cap d'un mes has de tornar que ja t'hagis llegit el llibre i el comentem entre tot el grup. Un grup de lectura que llegeixes llibres i en un mes el tornes i expliques com si t'ha agradat o no. El Menjamots per mi és un lloc on fer amics i aconseguir relació amb gent que també tingui els teus gustos, o sigui, llegir llibres. El Menjamots per mi és un lloc on fer nous amics, divertir-me i llegir llibres i després comentar-los. El Menjamots per mi és molt divertit. Un cop al mes ens trobem i tots llegim, hem llegit el mateix llibre. Llavors ens trobem per parlar d'aquest llibre que hem llegit. Intentem no només explicar si ens ha semblat bé o no, si ens ha agradat o no, sinó fer anar una miqueta més enllà i parlar d'algun tema que surti en el llibre, aprofundir una mica més, o lligar-ho amb alguna pel·lícula. I quin gènere és el més popular entre aquestes edats? Llibres... d'aventures. Aventures, misteri, més misteri. Misteri, intriga, això. Aventures. Els agraden molt les novel·les d'aventures, molt, que siguin divertits, que passin coses, de detectius, també els agraden que hi hagi misteri. Sorprenen ells amb coses així una mica més sentimentals, amb algun àlbum que els agrada molt la il·lustració. L'objectiu del Menjamots és apropar els nens a la lectura d'una manera lúdica, també crítica, i també a llibres que ells segurament no llegirien. O sigui, apartar-nos una mica del que és comercial per anar a buscar bons llibres. A més, el Menjamots té un espai a internet on s'escriu tot el que es llegeix i es comenta a les sessions, i on els participants poden opinar i comentar-ho tot. Si jo tinc un blog...